La integració està sent progressiva i està sent, això sí, jo crec que destacar que malgrat que és una cosa progressiva, sí que està sent positiva, és a dir, que el que sí que jo crec que compartim totes les persones que ens estem integrant és la motivació pel projecte i també sobretot l'aposta i el creure en el model i per tant posar el nen, nena i adolescent al centre. Quant a les famílies, jo sí que destacaria potser com a complexitat o com a repte aquells casos que estem parlant d'abusos sexuals infantils que es donen dintre de l'àmbit de la família, per tant estem parlant d'abusos intrafamiliars i quan hi ha els familiars, mare, pare, família extensa, quan hi ha una minimització o una negació de l'abús sexual. Aquí és realment un repte perquè diguem-ne que la prioritat no és venir a la Barnahus, la prioritat no és la recuperació d'aquest nen i adolescent, ja entren altres prioritats abans, llavors el que costa és vincular aquestes famílies i poder fer un treball al respecte. Evidentment és el meu equip, però és molt positiva, jo crec que també l'equip d'aquí de la Barnahus de Terrassa és un equip que consta, jo crec, tant per una part, consta amb experiència, crec que això és bàsic per poder afrontar el repte que implica la Barnahus, per tant són gent que ja ve amb una trajectòria particular de l'àmbit de la infància i dels abusos i de treballar també amb víctimes, per una banda, i per l'altra banda també és un equip amb una formació especialitzada en abús sexual infantil. Per tant això crec que dota d'un equip fort, amb experiència, amb mirada, que això és molt important, i també entenc que el treball en xarxa és bàsic. Per tant, amb una predisposició molt alta el que és el treball integrat i en xarxa. Reflexionem molt espais conjunts, com abordar els casos, i això també ens dona una manera d'intervenir, jo crec, prudent, coordinada i coherent amb la informació que tenim de cada cas. Si aquestes famílies estan vinculades al seu CAP de referència, hi ha una escola, hi ha uns serveis socials. Aquests serveis són el vehicle com a porta d'entrada a través de les quals es pot arribar a aquesta derivació, però si una família, pel que sigui, no està vinculada a cap servei i, per exemple, la situació d'abús sexual no es dona a l'entorn escolar i, per tant, no podem utilitzar aquesta via, hi ha una porta d'entrada que és un correu, que és terrassa.barnahus@gencat.cat, que en aquesta bústia de correu aquestes famílies poden escriure directament i demanar atenció, o bé també hi ha un telèfon que és el 667 21 45 31, al que també es poden adreçar telefònicament i explicar la seva demanda, la seva situació, i a partir d'aquí hi ha uns professionals que són les tècniques de l'estratègia Barnahus, que són dues professionals que són la porta d'entrada, són les persones que reben i escolten aquests casos i que fan el filtre i fan la vehiculació i ens els deriven després a la casa perquè nosaltres ens posem en contacte amb aquestes famílies posteriorment a una reunió d'integració que fem prèviament. Crec que és una aposta molt valenta, és una aposta molt important. Jo crec que en el seu moment es va fer una aposta molt forta per les violències masclistes i faltava, jo crec, tenien altres problemàtiques, però que tot el que és la violència sexual infantil s'havia de fer una aposta valenta. Crec que, per tant, reitero que és una valoració molt positiva tot el que és el desplegament del model Barnahus, tant per una banda, jo crec, com per posar sobre la taula les violències sexuals infantils i conèixer el fenomen, aproximar-nos-hi i veure la dimensió i poder destapar aquest iceberg famós que hi ha a sota, i per l'altra banda també de destacar ja no només l'aposta per la lluita contra les violències sexuals infantils i per la seva erradicació com a objectiu final, sinó per l'altra banda per aquest model, que és un model molt innovador i que posa al centre el nen, nena i adolescent, i per tant fa que tots els professionals que ens despleguem al voltant d'aquestes situacions ens posem d'acord, ens anem a la mateixa caseta, al mateix lloc, i des d'allà realitzem les nostres intervencions.